dies. Soc l'Anna Rallo, tècnica del projecte Com Tu a la vostra escola. Aquest any iniciem conjuntament amb l'escola un projecte que durarà 3 anys. Al llarg d'aquest any el nostre objectiu és aconseguir millorar el benestar emocional dels vostres fills i filles. Com ho farem? El que farem és treballar a través dels adults que acompanyen aquests nens, ja sigui al claustre, als monitors o amb vosaltres, les famílies. El que volem és donar eines i recursos per tal de millorar el benestar emocional. Començarem més o menys a partir del gener-febrer. Durant tot aquest primer trimestre el que farem serà anar tenint diferents reunions, entrevistes, trobades amb aquests diferents col·lectius, les famílies, el claustre, els monitors, per anar veient una miqueta quines són les necessitats i així poder-vos oferir ja de cara al gener-febrer realment les eines que vosaltres necessiteu. Vindrem a l'escola 2 cops a la setmana i qualsevol cosa que pugueu necessitar podeu contactar directament amb l'escola que ens farà arribar el missatge. Ens anem veient durant tot aquest temps. Qualsevol cosa ja sabeu on trobar-nos i ens podeu seguir a les xarxes. Fins aviat!